hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. El Club Bàsquet Cantaires Tortosa afrontarà un intens cap de setmana en la disputa de dos partits a la tercera catalana. Els tortosins, quarts amb 20 punts i 4 partits pendents, visitaran el Montblanc dissabte a les 6, en el partit de la 16a jornada del campionat. I diumenge a les 12:30 recuperaran l'encontre pendent a la pista del Vendrell de la 10a jornada. Berni Rubio, tècnic del Club Bàsquet Cantaires Tortosa, que suma 10 victòries en 10 partits, valora els contrincants. Montblanc, que a casa ens va fer patir molt, va tenir un encert de 3 molt bo, són jugadors molt anotadors, són jugadors que en defensa pues, són molt agressius i que és un gran equip, juga molt bon bàsquet, juga un bàsquet alegre i que es complicarà molt, molt les coses, no? I si volem guanyar allà hem de fer un partit, hem de sortir des del principi molt concentrats i per tot el partit. Diumenge a 12:30, és un equip molt jove, Vendrell, és un equip que intentarà apretar tota pista. Per la seva part, este cap de setmana el Club Bàsquet Rapitenc dels Alfacs, l'altre representant ebrenc a la tercera catalana, visitarà la pista de l'ADTB, este dissabte a les 6:30.